Unifarra de la Sala Royal Universitària. Avui, senyors, tenim un festival espectacular. Ara mateix ho veureu. I si voleu recuperar aquest reportatge, ja ho sabeu, a la nostra pàgina web www.digitalhits.cat. Senyors, benvinguts, gràcies per ser-hi. Mireu. Que celebrem avui en aquesta nit aquí a la Sala Royal Universitària. Unifarra, festa impressionant. Com esteu? Jo molt bé. Fa molt que us per aquí o què? Sí, cada dijous aquí. Cada dijous? Cada dijous. Jo no. Sí, clar. Tu també cada dijous? Cada dijous aquí. Digue'm una cosa, què estudieu vosaltres? Publicitat. Jo dret. Agafa una cadira, no et cansis. Publicitat. És una broma que havia de fer. Escolteu-me, demà anireu a classe? No, demà no. A classe no. Ho teniu molt clar, això, eh? Molt. Ho teniu molt clar. Escolteu-me, heu quedat totes guapíssimes, eh? Gràcies, Com esteu? Us veig superanimades a fondo. La pregunta que fem a tothom, per què hi ha crisi? Perquè la gent gasta molt en coses innecessàries. Està clar. No em facis pensar en economia, sisplau. Digues. No ho sé. Ens interessa saber el per què. És que ningú ho sap, o molta gent no ho sap, i ho preguntem aquí a la Royal. La crisi és un cicle rotatori. És a dir, cada uns 10 anys aproximadament es produeix per la inflació i la desinflació. I això és tot. Quin ambient tan espectacular que tenim avui aquí a la Sala Royal Universitària. No tinc paraules, jo, eh? No, és increïble, això, sempre. Com esteu? Bé, aquí. Impressionant, cada dijous això s'omple molt, impressionant, no hi ha paraules. Què estudieu vosaltres? Dret. Jo, ADE. Hi ha molta gent que ens hem trobat que estudia dret. Demà potser us treu una mica cansats, no? Jo demà sudo d'anar-hi i no hi vaig, perquè això és festa! Jo demà tinc festa. Te l'has donat tu, la festa? Bueno, en part sí, però mira... Sí, digues que sí, Dic que sí. Escolteu una cosa. Propòsits per aquest 2012, com va això? Què demanem? Home, pues, salut, amor, felicitat. Molt de pau, molt d'amor i molts petons. Claro, sí. Sabem quedar bé. Jo només demano ser feliç. En la terra humida escric, nena, estic boig. És igual, que no me'n sé cap d'aquesta discoteca, eh? Anaves bé. És que és veritat, tu estàs a moltes festes i ens fas fotos i així. Sí, fem fotos. Per aquí tenim fotògrafs també, eh? Doncs digue-li que vingui, que ens volem fer fotos. Xavi, vine per aquí. Escolta'm, el anem a buscar i seguim. Fins ara mateix. Escolteu-me, propòsits per aquest 2012. Què passarà aquest 2012? No veuré mai més. M'ha agradat molt aquesta broma. L'últim cubata de l'any, eh? Ja. No m'ho crec. No beguem més alcohol ni fumem més. Molt bé, fantàstic. Anem cap aquí perquè aquí només saben dir mentides. Sí. Propòsits per aquest 2012. Què farem aquest 2012? Aquest és molt Lligar molt. Acabar l'estudi Bé, i no sé, res. ja està. Amb tot un any només per acabar uns estudis? Sí, home, els estudis duren un A llarg. any, 9 mesos. Molt bé. Què més? Però alguna cosa més? Pues, fer amics, sortir, viatjar, conèixer més cultures, més coses noves, no sé, llegir una mica, que fa falta. Molta salut, sobretot. Sí, salut també, perquè si no, què farem? Anar a esquiar
estudiar molt més per la I acabar el curs. acabar el curs. Què feu? Què estudieu? Jo, comptabilitat i finances. Molt bé. Encara estic fent batxillerat. Què voldràs fer? Enginyeria de ponts i camins, però Molt bé. ja ho veurem. Mai se sap si arribaré o no, però jo crec que sí. Un moment. Parem-ho tot. Brian, com estem? Estem aquí de festa, tio. Avui em toca sortir de festa, tio. Ara, està bé. Sortim de festa, tio. Et vull fer una pregunta, tu també. A veure què em respon. A veure. Per què hi ha crisi? Hòstia, si ho sapigués, tio, podríem estar parlant hores i hores d'això, però no és clar, anem de festa millor, tio, que... Brian, que vagi molt bé de festa, passa-t'ho bé. Bueno, veiem, Sí, perquè després de tant estudiar hem vingut aquí a celebrar-ho. Tant estudiar? Sí. Què estudieu? Veterinari a la UAP. Enginyeria aeronàutica. Molt bé. Com? Enginyeria aeronàutica. Jo no. Sí, De què es tracta això? Ja m'expliquen. És molt complexa. Ara no et podia definir tots els factors que influeixen en aquesta carrera, però et faig una idea de... Veterinari és molt sacrificat, Au, què tal? Com estem? Com estem? Soc un fan teu, el fan número 1, Bueno, molt gràcies. Escolta'm, ara vull fer una pregunta, a veure si me la respons. Per què hi ha crisi? Per què hi ha crisi? Perquè la gent no s'enrotlla, la gent té el calés, però se'ls guarda a la butxaca, ja us ho dic. La gent en té, però els té tots aquí. Si no els volen treure és perquè no els hi don la gana, però els calés n'hi ha. La gent no s'enrotlla, al tanto, Al tanto. Paraules textuals d'avui. Just fuck. So why don't we just fuck? Just fuck. Just fuck. Mireu vosaltres. Educació infantil. Educació infantil. Educació Escolta, com va això? Bé o no? Va bé això o no? Genial. De moment tot aprovat. Tot aprovat, Tot aprovat? Per això estem celebrant-ho. Aquestes noies també en saben de quedar bé per la tele, ho sabeu, Propòsits per aquest 2012, com ho tenim, això? Bueno, jo amb això mai faig molts de propòsits, però espero trobar una dona adequada com aquesta. La vols trobar ara mateix? No, ara mateix no. Val. La dona s'ha de buscar bé, s'ha de conèixer. Calma. Amb calma. I llavors, doncs, espero que el tema econòmic es solucioni, el món laboral es solucioni també, tot, que vagi molt millor. Tu t'agradaria ser president? A mi m'agradaria, però reconec que no seria capaç de solucionar aquest problema. Molt bé. Ai, se eu te pego... Assim você me mata. Només donar-vos les gràcies per estar aquí amb nosaltres a la comunitat Nightlife. Senyors, des de casa, mireu això. Això és impressionant. Sala Royal Universitària, cada dijous. Avui, Unifarra, una festa impressionant. Si voleu tornar a recuperar aquest vídeo, doncs ja ho sabeu, www.digitalkids.cat. Gràcies per ser-hi, que vagi molt bé. Adéu.